Festival de Danses i Balls Catalans de Sant Jordi. El que veureu a continuació és una mostra de danses i balls populars que es ballen arreu de Catalunya. Hem intentat que fossin diferents per poder gaudir de diversos estils de balls més característics del país. Bastons, cintes, cascavells, nans, dansa i sardana. Els alumnes de l'escola han pogut conèixer diferents danses d'un estil que no estan gaire acostumats a ballar i que esperem que els animi a ballar-ho a festes i celebracions més sovint que tenim ben a prop nostres, com les festes majors, per Sant Sebastià o qualsevol altra festa assenyalada. Volem agrair l'esforç i dedicació dels alumnes i la il·lusió que han mostrat en el seu aprenentatge i esperem que gaudiu amb el resultat. Així doncs, i sense més espera, donem un fort aplaudiment a tots els alumnes de l'escola perquè els animi a ballar amb alegria i que comenci el festival. Els primers que ballaran són els nens i nenes de P3, de les classes dels Cargols i les Marietes, que ens ballaran una dansa que s'anomena Volta cap aquí. La lletra de la cançó fa referència a les diferents parts del cos, que s'aniran picant en el moment que es nomeni. Un fort aplaudiment als nens i nenes de P3 i que comenci la dansa. Un fort aplaudiment per ells. I per acabar els cursos d'educació infantil,
dels peixets i els domàtics. Ens ballarà el ball de Sant Ferriol. Aquesta dansa, molt divertida, parla de jocs, menjar i com fer-se bromes als ulls dels altres. Un fort aplaudiment per als nens i nenes d'AP5. Com nosaltres ho hem fet de dansaires i balladors. Esperem que si ha agradat a tothom poder-ho repetir en properes celebracions. Bueno, poder sí. Bueno, bona tarda a tots. Moltes gràcies per haver vingut. Primer de tot, agrair-vos que hagueu pogut venir un altre dia diferent del dia de Sant Jordi. Ens sap greu perquè i suposo que alguns hi heu hagut de demanar festa a la feina, etc. Lamentem les molèsties, però ens va semblar que aquell dia hagués pogut ser una mica arriscat, tot i que, evidentment, com vam veure tots a la tarda, fent sol molt i molt bonic, que sentia molt maco. En qualsevol cas, doncs, ho hem celebrat avui. La intenció més important era trobar-nos i compartir tots plegats aquesta estona de cultura i de cultura popular. En qualsevol cas, en nom dels mestres que tots ens hem dedicat a assajar, us volem agrair a tots els nens i nenes tota la dedicació i l'esforç en la preparació de totes aquestes danses. Moltes gràcies a tots i en nom de tots els mestres i els pares, un aplaudiment per tots vosaltres per tota la feina que heu fet. Molt bé, i a partir d'aquí, ara tenim una sorpresa preparada, que és la que us han anat repartint en alguns de vosaltres que teniu uns papers, que és l'estrena, que ens fa molta il·lusió estrenar per primera vegada la cançó del lema d'aquest any, d'acord? Les últimes setmanes, una miqueta en secret, una miqueta no tant en secret, l'hem estat assajant, i és una cançó que gira al voltant del lema de curs que, com sabeu, és el Parlem. Al voltant d'aquesta cançó, un grup d'una colla de nens de tots els cursos va estar treballant tot un tema i m'ha sortit tota aquesta lletra que reflexa una miqueta la intenció de gran part dels valors d'aquest lema. Per tant, ara, oi que sí, nois i noies, des de P3 fins a 6è, que ens la sabem, ens posarem la música que ja coneixeu i cantarem tots plegats alhora. Haureu de cantar molt fort, perquè els pares, encara que no us ho sembli, estan molt lluny, per tant haureu de cantar molt fort des d'aquí on esteu, sí? Estos, la Martona ens ajudarà una miqueta, oi Martona? Vinga, som-hi doncs.
Gràcies a tots els nens i nenes. Aquesta és la cançó que seguirem treballant des d'ara fins al final del curs. Moltes gràcies a tots. I ara, simplement per acabar, m'agradaria, sisplau, demanar a la Martina i a l'Arnau Batet si es poden acostar, sisplau. Martina, Arnau Batet, on sou? Ells han estat els presentadors de sisè, que els volem agrair moltíssim la seva col·laboració amb l'organització d'aquest acte, i per vosaltres, la Montse Vancells, us donarà la vostra flor i l'aplaudiment imant de tots. Moltes gràcies. I també m'agradaria que vinguessin la Neus i la Martona, sisplau, responsables de la preparació de les cançons i de les danses. Neus i Martona, també per vosaltres, el nostre agraïment. I la Cristina, que m'he deixat, la Cristina, és veritat, moltes gràcies, que és la persona que ha posat música en la cançó del Parlem, i també li voldríem demanar que vingués aquí per rebre les seves flors. Moltes gràcies. Doncs vinga, moltes gràcies a tots per haver vingut. Ara, com sabeu, simplement com a instruccions domèstiques de funcionament, us demanarem que sortiu fora de l'escola, els nens i nenes tornaran a les seves classes per sortir a 2:45 com és normal, i sobretot, si us en recordeu, els nens i nenes de P3, P4 i P5 es queden a l'escola primària, ens anirem a dins de l'escola i els podeu recollir a 2:45 a l'escola primària al pati del mig, d'acord? No tenim cap pressa, ho farem amb tranquil·litat, però recordeu, inicialment que no us emporteu ara cap moviment. Moltes gràcies a tots, gràcies per haver vingut i serà fins la propera ocasió. Fins aviat. All by you.